a tots els departaments del govern. No és possible que el departament competent en matèria d'indústria pugui donar validesa a uns determinats mitjans telemàtics sense que això mateix ho pugui fer un altre departament. No es poden donar premisses d'aquestes característiques sense tenir en compte la llei de procediment administratiu. El procediment administratiu del Departament d'Indústria té exactament el mateix procediment administratiu que qualsevol altre departament de la Generalitat i d'alguna manera el capítol dedicat a les tecnologies de la informació fa això i estableix uns criteris. Però aquests criteris no són només ni poden ser només pel departament competent en matèria d'indústria, tenen que ser per tota l'administració de la Generalitat. Per tant, no hi fa res que en una llei de política industrial apareguin uns criteris sobre com té que ser les relacions entre el departament o entre l'administració i els administrats a través de les noves tecnologies de la informació i de la comunicació. I en línia amb aquest mateix tema, vostè ens deia aquest projecte de llei no incorpora noves obligacions a les empreses. No les incorpora ara, perquè d'inici sí que les incorporava. I també es deia en les memòries del projecte de llei que no hi havia absolutament cap nova obligació. Però en principi sí que incorporava l'obligació de que les empreses de serveis que ara s'inclouen dintre de l'àmbit industrial s'haguessin d'inscriure en el registre d'establiments industrials. Sortosament ha desaparegut aquesta obligació i per tant el registre industrial o el registre d'establiments industrials queda exactament igual que estava. Home, doncs potser haguéssim pogut aprofitar en el sentit que si el govern ha pres mesures per tal de reduir les exigències a les empreses i per mirar d'optimitzar els tràmits burocràtics, potser haguéssim pogut donar un pas més enllà en aquest sentit i eximir a les empreses industrials de l'obligació d'inscripció en el registre industrial per la via directa. Dic per què? Perquè l'administració, sigui la de la Generalitat, sigui l'administració local, té coneixement, fruit d'altres lleis sectorials, de totes aquelles activitats industrials que es posen en marxa. Tan difícil és implementar un sistema que la inscripció en el registre industrial sigui automàtic i no exigeixi un nou tràmit i d'aquesta manera reduïm tràmits a les empreses. No només no introduïm noves obligacions, sinó que els eximim d'obligacions actualment existents. Que això sí que està reclamant el sector i no estava reclamant el sector la creació d'una nova llei, com vostè ens ha dit. Anem a una altra qüestió, la sisena de les qüestions, que pot semblar menor però no és menor, perquè torna a posar en evidència una mica el tarannà que nosaltres li hem trobat en aquesta llei. I es troba en la disposició addicional primera i en un article de la llei en què diu que els establiments industrials hauran de fer la comunicació a l'administració, de la seva obertura, etc. I la disposició addicional primera diu que en el cas que aquest règim de comunicació s'incomplís, i per tant una activitat industrial obrís sense aquesta comunicació, seria sancionada d'acord amb la llei de seguretat industrial recentment aprovada també en aquest Parlament. Però és que el departament competent en matèria d'indústria no és un departament absolutament aïllat en el conjunt del govern de la Generalitat. Hi ha altres departaments. Hi ha, per exemple, el Departament de Medi Ambient i Habitatge. Hi ha una llei, la llei de la intervenció integral de l'administració ambiental, que diu quin és el règim administratiu per a totes les empreses de Catalunya, siguin industrials o no siguin industrials, i estableix un règim sancionador. Aleshores, què passa? Que un establiment industrial que incompleixi la llei de la intervenció integral podrà ser sancionada per la llei de la intervenció integral. Però, a més, com al mateix temps haurà incomplert la llei de política industrial, podrà ser sancionada per segona vegada pel mateix fet per la llei de seguretat industrial. Això no funciona així. La política industrial, vostè ho deia, és una política absolutament transversal i, per tant, entenem que si ja hi ha una llei sectorial que diu quin és el règim administratiu que s'ha d'aplicar a l'obertura dels establiments industrials, el que no podem fer és repetir exactament el mateix en una llei de política industrial. Per tant, hi ha, en aquest cas, elements concurrents d'aquesta llei respecte d'altres lleis que no s'han tingut en consideració i que, per tant, entenem que compliquen una mica més la vida als ciutadans i a les empreses en lloc de facilitar-los les coses.
Finalment, la creació de l'Agència de Suport a l'Empresa Catalana com a fusió del COPCA i del CIDEM. Nosaltres hi estem d'acord. Ens sembla una bona idea sempre i quan l'objectiu final, i ens consta que així és, sigui el de millorar l'eficàcia, l'eficiència i optimitzar els recursos dels serveis que es donen a les empreses. Han sigut elements útils. Estem convençuts que poden continuar sent-ho. Precaució perquè alguns sectors ja ens adverteixen. Compte, el CIDEM és un organisme institucional, el COPCA és un organisme més de participació, és un consorci més de participació, més de corresponsabilitat en la presa de decisions, i l'organisme que el substituirà, aquest que anomenem Acció, serà també un organisme institucional i, per tant, correm el risc de perdre aquesta part de corresponsabilitat amb les decisions i de participació en les decisions que fins avui tenia el COPCA. Per tant, compte amb aquesta situació i, en aquest sentit, la llei no aclareix gran cosa més enllà del Consell Rector, però, evidentment, hi ha el risc, perquè la llei no ho acaba de puntualitzar, perquè ho remet a desenvolupament reglamentari, que el Consell d'Administració, que serà l'òrgan que realment prendrà les decisions en el cas d'aquesta agència, es quedi sense aquesta coparticipació dels agents socials, que entenem que seria extraordinàriament important. Per acabar, i com a conclusió general, aquesta llei de política industrial no aporta valor afegit al sector de la indústria. No aporta valor afegit. Per això hem presentat l'esmena a la totalitat. Més enllà de la creació d'aquesta agència o de la fusió del CIDEM i del COPCA, no aporta absolutament res de nou. Al contrari, planteja dubtes, ofereix dubtes, i nosaltres la primera impressió que vam tenir, però també l'última, és que va ser plantejada més com una llei que pretenia blindar les competències d'un departament, les competències d'un conseller, en el marc d'un determinat govern, en el que conviuen tres forces polítiques, però que pretenen governar aïlladament les unes de les altres, que no pas que ser una llei que efectivament doni solucions a la política industrial. Ja sé que vostès em diran que no, però permeti'm que li llegeixi el que li deien a vostè en la tramitació de la llei. Acabo, faig una lectura immediata i acabo, senyor president. L'articulat desprèn temporalitat. És una llei clarament marcada per la conjuntura, estructura de departaments del govern, repartiment dels departaments entre els diferents partits del pacte d'entesa, etc. Una bona llei ha d'anar més enllà d'aquesta temporalitat. Ha de ser vàlida més enllà d'aquesta legislatura i més enllà de l'estructura o els partits que conformin el govern ara i en el futur. Sap qui li deia això? Sap qui li deia? El gabinet de la presidència de la Generalitat. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Gràcies, senyor Rodríguez.